Són imatges de retorns històrics, de retorns carregats d'eufòria. Posant quilòmetres i mapa al mig, el Mallorca ha celebrat algunes de les seves alegries més importants. Lluny de casa, el club vermell va aconseguir el seu primer ascens a segona divisió. Temporada 43-44, a Alacant, contra l'Elx, el Mallorca no falla. 16 anys després, la fita seria encara més gran. Temporada 59-60, darrera jornada de Lliga, el Mallorca guanya el camp del Llevant. Els herois de Vallejo aconsegueixen el primer ascens a primera divisió de la història del club. Moments carregats de patiment, perquè al Bernabéu, la derrota contra el Madrid-Castilla va fer treure fum als transistors. Amb aquesta afició no s'ho pot perdre. 3.500 mallorquinistes es desplaçaren a Logroño a donar suport a uns jugadors més conscienciats que mai. Perquè per jo va significar molt, pel Mallorca també, i per tots els aficionats de bon cor mallorquinista que també se desplaçaren en un desplaçament que antes no era tan fàcil. L'afició mallorquinista que no afluixa, són 2.500 però se deixen sentir. I la pròxima temporada jugaran a la màxima divisió del futbol espanyol. L'alegria, aquí la tenen.
estadio de Mestalla. Son las 7:30 de la tarde del 29 de abril de 1998. En menos de 2 horas comenzará la final de Copa. Una experiencia única e inolvidable para 14.000 personas que viajaron con el Real Mallorca. Salió bien el medio minuto Amato que se mete en la área, caracolea, pelota atrás. Mallorquinistes varen desembarcar a Birmingham per viure un moment històric. El Mallorca disputant una final europea, la darrera recopa de la història, amb la Lazio de Roma com a rival. Il Mallorca con Soler è già in area di rigore, la conclusione, il gol incredibile, il pareggio da parte di Dani, è intervenuto su un cross precisissimo da parte di Jovan Stankovic che è andato via. No crec que hi ha hagut un moviment social, no crec, no estic segur. Hi ha hagut un moviment social a les Illes Balears, la història de les Illes Balears, que jo conec per almenys, com a moviment de 15.500 mallorquins, ell vestit tot de vermell de baix en les bandes de Titanic. Arranque del partido en el vestuario, yo creo que ya el equipo se sentía ganador en el vestuario y salió el equipo muy metido en todas sus facetas.
creure, no. Però tenc fe. Aquest escut és algo superior a totes les forces i crec que podem. Final! El Mallorca, el Reial Club Esportiu Mallorca és equip de segona divisió A. Una temporada, 9 mesos que s'han fet molt llargs, ha durat l'infern de la segona B, però el Mallorca torna al lloc que no hauria d'haver deixat mai. Torna a la segona divisió al futbol professional. Segunda semifinal del playoff, el partido de vuelta, 2-0, tiene la ventaja el Mallorca. vaig veure així cap baixos, pues bueno, al final jo vaig reaccionar així, li vaig dir que d'aquí 1, 2, 3 dies mos veiem a Sant Moix.
esta afición, estos chicos se lo merecen. Llevamos un trabajo duro detrás que nadie se lo puede creer y ya estaba claro que íbamos a pasar. Amb aquest mig milenar de seguidors mallorquinistes que han comparegut en aquest estadi per empènyer l'equip cap a la final de Copa. L'alegria és màxima, els jugadors, abraçades, festa. En definitiva, l'alegria que és ser finalista per quarta vegada en la història del club d'aquesta final de la Copa del Rei. Porque vivir consiste en eso. Las 6 pulgadas frente a vuestras caras. Yo no puedo convenceros de que lo hagáis. Tenéis que mirar al que tenéis a vuestro lado. Miradle a los ojos. Creo que vais a ver a un tío dispuesto a ganarla con vosotros. Vais a ver a un tío que se sacrificará por este equipo. Porque sabe que cuando llegue la ocasión, vosotros haréis lo mismo por él. Eso es un equipo, caballeros. Y o nos curamos ahora como equipo, o moriremos como individuos. Eso es el fútbol, chicos. Eso es todo lo que es. Ahora, ¿qué vais a hacer?